Podeu comprar els tiquets, un tiquet és un tastet i val 2 euros, si en compreu 3 de juny 5 euros, podeu començar a recomprar ja, quan compreu els tiquets us donaran un plat amb el joc de coberts i el tovalló, passeu per la taula que us faci més curiositat i agafeu els tastets. A la barra mateix hi ha beure, hi ha cervesa, refresc, aigües, un got de vi, el que vulgueu per acompanyar, i a nivell de funcionament només això, els plats els heu de recollir a la barra, no a les taules, i un cop estigueu, els plats aquests és una vaixella compostable, per tant els podeu llançar junt amb les restes de menjar en els cubells que posa orgànica. Penso que no paguen. Estem en procés, eh? Sí. Estem en procés. Pique para niños. ¿Tú no vas a mi casa? Los ingredientes, sí. ¿Le pongo una selva? Ni idea. Cobrir la taula abans que vinguin els... No hi ha res a una música. No parla aquí. Això és arròs fet així amb llet de coco, de patata, marionesa i crinella. És el menjar típic de Nadal de Colònia. Sí. No, no se suporta bolets, però sembla que també carn també. Una postre, sí. Ja, voleu algo típic? Això que és peix. No, peix no. Són dolços. No, mentides. Minxonele, en romanès. Sí. Minxonele, sí, tenim un noi molt maco una altra noia que ven de caixó, la bandera de Romania.
I bon profit. Bé, només donar altre cop les gràcies a tothom per haver vingut i a la 7ª festa multicultural. Sembla que ha tingut bastant d'èxit de moment, els plats es van buidant. Només pugeu un moment per donar els agraïments a tota la gent que ha cuinat. La Binta, que ha cuinat per Senegal i ha fet alguna beguda de Gàmbia, la Mame del Senegal, la Hanan del Marroc, la Rabia del Marroc, en Suat del Marroc, l'Isaac, la Leandra i la Victòria de Bolívia, la Roxana de Colòmbia, la Maya de República Dominicana, l'Aracèlia d'Andalusia, la Hong de Malàisia, el Sukhbir de l'Índia, la Binta de Mauritània, la Simona i la Lacre de Romania i la Sílvia a través de l'entitat gastronòmica casarenca per Catalunya.